L'Associació de Voluntaris d'Amposta gestiona tot tipus d'activitats i tallers a l'esplai social de la ciutat. L'Ajuntament ha signat un conveni amb l'entitat per subvencionar les activitats i els tallers. Fins al moment ja han acudit a l'esplai més de 220 persones. En aquests moments ja està tenint moltíssima activitat, però una activitat que, per una banda, en horari del matí l'estem implementant a través de la Regidoria de Joventut i Polítiques Actives d'Ocupació, en el sentit que es fan tot un seguit de cursos de formació i inserció laboral, però per les tardes encara té moltíssima més activitat gràcies a la col·laboració de l'Associació de Voluntaris d'Amposta. A més, l'Ajuntament d'Amposta ha renovat el conveni anual que té amb Creu Roja, Càritas i Siloé. S'ha incrementat la partida econòmica destinada a aquestes entitats fins 42.000 euros. Avui dia, prop de 1.200 persones reben ajudes d'aquestes institucions. El que es tracta és que l'Ajuntament sigui sensible a la funció que estan fent les tres ONGs en un moment en què han notat molt especialment ells, per una banda, un decrement, una minoració de l'ajuda que els arriba del Banc Mundial d'Aliments i, per altra banda, en contrapartida, noten un increment de la demanda per part de la societat. L'Ajuntament d'Amposta ha destacat la importància d'incrementar les ajudes destinades a accions socials per ajudar a totes aquelles persones afectades per la crisi.